Ho veieu a l'inici d'aquest Tenda Esports. El màxim accionista del Mallorca, Robert Sàrver, ja és a Palma. Un equip d'IB3 Notícies ha captat l'arribada de l'empresari nord-americà Son Sant Joan. L'ha rebut el conseller delegat, Maeta Molango. Demà, Sàrver serà a l'acte d'inauguració de les noves instal·lacions a Son Bibilon. De moment, s'ha estimat més no valorar la dimissió d'Uts Klassen com a president de l'entitat. I'll talk about it tomorrow. Demà, a la inauguració de les reformes de Son Bibilon, Sàrver parlarà del tema. Qui sí que s'ha referit a la dimissió de Klassen ha estat Maeta Molango. El conseller delegat del Mallorca parla de canvi de cicle al club. Los ciclos a veces acaban y creo que bueno, nosotros queremos empezar un proyecto distinto, un empuje nuevo y bueno, como te digo, estamos muy agradecidos al señor Klassen por todo lo que ha hecho, seguirá siendo miembro del consejo, seguirá siendo accionista y estamos, bueno, pensamos que todavía puede aportar mucho a ese proyecto desde una perspectiva distinta, pero seguirá aportando al proyecto.